estàs net. És que, tio, això de tenir un gat és una merda, perquè tots els tens unes bateries o alguna cosa, perquè és que cada programa... No, la faig jo. Jo et veig tan topant, ets el Mr. Bean. Hi hauria de ser, però no hi és. La frase d'avui diu: el grup és bo perquè jo en soc membre. Qui va dir això? Se celebra entre el Pere Vice? Pere Vice podria ser, perquè és d'aquest tipus de persona. Pere. Una abraçada. Jo crec que sí. Tu, Pau, què dius? Nacional, internacional, mica de pista. Bastant nacional. Si és en català. És en català. Arnau Tordera. Més nacional. Més local. Més estatal. Més local. Home. Roger Mas perquè toca sol. No. I si us dic el grup és bo perquè jo en soc membre, #esbarzers. Hòstia puta. David Colell va dir això. David Colell al seu Twitter ell diu que no ho va ficar ell, que li van agafar el mòbil, però aquest Twitter, ara no he trobat la captura, l'he buscat, és com del 2017 o 2018, però això va estar escrit al Twitter de David Colell. El grup és bo perquè jo en soc membre, #esbarzers. I no li falta raó. No li falta raó. Veniu aquest estiu a seguir-nos i sentireu el David cantar esbarzers. Sí. La gent ja està una mica... Vamos. Pues res, primer de tot, Decadència s'acaba. Primer de tot, bueno... No, s'acaba, estem a final de temporada. Estem acabant. No ho hem dit encara mai, però comencem a introduir, perquè aquestes coses bueno, tampoc és plan d'arribar fins Sant Joan, no? O què? A veure, té pinta, no?, que el proper episodi serà l'últim episodi de la temporada i potser de decadència. De la vida. Ho deixem aquí. Però bueno, avui encara jarana, llavors... No, al final és fets, no paraules. Vinga, va. Llavors, nosaltres sempre hem parlat aquí de coses, entre cometes, guais de música. Mira que guai és la música d'Eivissa, les caramelles, que si obeses, que si la gralla. Llavors, jo avui vinc a fer una mica de mockumentary i vinc a parlar de les coses que no m'agraden de la música o les coses que odio de la música. Com sabeu, el món és molt gran. Llavors, tocarem una mica tots els pals. És un mocador, Primer de tot, ja que estem a Decadència, un podcast i bla bla bla, una cosa que odio de Decadència o de l'hora de preparar Decadència és l'aplicació de tallar els àudios. Però canvia-te-la. Sí, com sabeu, no hi ha cap aplicació. Això, tu busques YouTube MP3 i se t'ha de descarregar. Què passa? Costa molt trobar-ne una de bona. Sempre la borren perquè això és il·legalíssim. No sé què passa, però tu vols descarregar 5 àudios, els 4 primers van bé, el 5è just se t'espatlla. Llavors, a part que et surten 25 anuncis, vull dir, és un caos. I al final ja dius, estic fins la polla. Jo per això faig seccions de parlar, perquè ja m'he cansat de ficar àudios i merdes. No hi ha cap àudio que... Perquè ja... Marc, envia'm els àudios avui per la secció. Escolta, que jo m'ho corro sempre, Sí, no, jo també. El Pol fa pista 13, sentim-la. Si es mereixen àudios, hi ha d'haver àudios. Però és una merda haver de buscar una aplicació, perquè a més, tercera temporada, cada any és una diferent. Perquè ja us dic això, la tanquen, no funciona, merdes així. I dius, tio, feu-ne una de bona, @Adobe o qui sigui que faci aquestes coses. Però és il·legal igual, no pots fer. Tampoc la pagarem, però almenys que funcioni. Llavors, següent cosa. Molt bé. Ara ve el bo, això era per introduir. Les proves de so. Tots aquí teniu grups, heu tocat, tocareu, etc. Què collons passa amb les proves de so? O sigui, sempre van tard, molts cops Solsona mira encara, però et convoquen a pobles de tomar pel cul, arribes, i els tècnics encara estan tirant un pollastre. Què dius? Tio, si ho saps... És un exemple molt concret. Em fas una putada de canviar-me l'hora, però una hora abans, mitja hora abans em dius, tu encara no vinguis, que estan muntant. A més, això, t'has d'esperar un munt d'estona, després tu tens 5 minuts, no, 5 minuts perquè ara vindrà un grup coral, que només necessita un micro, i han de començar a provar no sé què, aneu ràpid, els tècnics ja de mala llet perquè van tard, acaben de dinar no sé què, i al final, curiosament, mai sona el directe com a les proves de so. Això és així. Llavors, què collons passa amb les proves de so? És la gent que xupa el so, són els jerseis. Però per què tants problemes? Teniu alguna idea per millorar aquesta infraestructura? Jo vull preguntar, Pol, la teva pitjor experiència amb unes proves de so. Mira, t'ho juro, estava pensant, què diràs si el Marc els demana això? Te'n recordes d'alguna? Algú? A veure, n'hi ha hagut, com per exemple, algun lloc que et demanen, a les primeres cançons ja anirem tocant els volums. Tu ves fent que jo vaig fent coses. Llavors, jo sempre m'intento posar a la seva pell, intento ser empàtic i hòstia, molt bé. Jo els contesto, fills de puta! No, però jo només tinc paraules d'agraïment pels tècnics de so.
Sí, no diré res perquè la majoria estan molt forts. Això és veritat, Jo que no. Per allà Pol diuen Navarcles, crec. Què va passar a Navarcles? Sí, mira, ja ni me'n recordo. Jo crec que ho pot explicar una altra persona. Vale, ja ho explicaran. Va, no ens n'oblidem, Tu, Pau, alguna recent aquesta temporada passada, 2023? No, bueno, la típica d'arribes allà. Quants sou? Quants micros havíeu demanat? 7? Va, en tenim 6. Bueno, va. Això no funciona. Qui no canta? Bueno, micro inalàmbric. Bueno, saps què? Tirem cable aquí, literalment a un poble que era una plaça oberta a matar, no perquè les parets fan rebotar amb micro inalàmbric, senyor, hem tocat amb micro inalàmbric amb unes sales petites que rebota això, i aquí amb una cosa oberta no funciona, no funcionava ni el cable, ni l'alàmbric, ni res. No, però jo he de dir que la majoria la majoria de tècnics són gent molt enrotllada. Sí, és cert. Hi ha tècnics d'una sala de Barcelona que no ho són gaire. Que és una experiència que no la puc explicar perquè no sé. Però has tocat amb aquesta sala? Però, sí, no sé si el privilegi, suposo, de tocar-hi. I hi ha gent que és molt descarada des del primer moment. Però jo diria, de debò, el 90% de tècnics són gent superenrotllada. Que també és algo molt complex, suposo. I és molt complicat, que m'ho fotin fer a mi. Sí, tu vas allà amb un rider amb 75 canals, a la taula en té 40, i algo de passar. Truca'm. Clar, aquesta lata, no es miren al rider abans, però bueno, això ja dona per un altre programa. Quina sortida ets tu? Jo què sé. Tenim un tècnic que es va enfadar. A quina freqüència estàs? S'enfadava molt perquè ens anava preguntant. I tu quin canal ets? De sortida d'entrada. Jo què sé, no ho sé. Bueno, no ets el rider. Bueno, jo no me'l sé de memòria, tu el tens imprès aquí, vols llegir? Bueno, és igual, seguim. Terrible. Què més odies de la música? Què més odia de la música? No dona diners. Bueno. I això s'ha de ficar sobre la taula. Parla amb la Megan Trainor. No, és que, o sigui, ara parlem de proves d'això, l'únic que dona diners són les actuacions. Què vols dir? Gravar cançons no dona diners, fer un podcast no dona diners, tocar amb una obra musical no dona diners. Vull dir, de tot el ventall de coses que pots fer amb la música, després d'anys de formació, etc, gastar diners amb instruments i polles vàries, no és rentable molts cops. No, ni rendible, no, és evident. Correcte. Gràcies, Pol. Rentable no és. Llavors, clar, aquí hi ha un nicho, perquè jo què sé, tots els metges cobren per fer tot, els paletes també, llavors els músics és com, bueno, vine a tocar aquí, o vine a fer això, o vine a parlar de... Dels podcasts de Solsona, quin creieu que és el més rendible? Aquest silenci molt significatiu. Estava pensant en els podcasts ja a Solsona. Bueno, n'hi ha que tenen la sort, i crec que nosaltres ho hem estat, d'estar subvencionats per ajudes públiques. Això s'ha de dir. Això és part de la rendibilitat i és part que et reconeguin la feina que fas, no? I això està bé, això està molt bé, crec. Hi ha podcasts que han estat premiats premiats no, que han estat no sé com es diu, afortunats amb ajudes públiques. Per tant, endavant, a tope, sí. Divulgació al final, no? Divulgació. Al final ho fem per vosaltres. Sí, això és una cosa que és veritat, no? Que nosaltres, a la nostra butxaca de duro per fer això que estem fent, no n'hi ha hagut cap, al contrari. No crec que ningú s'ho esperés tampoc, No, però, bueno, no ho sé. Bueno. No ho sé. Vale. Hi ha gent que pot estar lluny, d'aquest món, no? Bueno. Clar, si no hi estàs ficat no ho saps, però això, perquè la gent sàpiga que no us feu músics, no guanyareu diners. A no ser que sigueu el Marc Anglarill. Llavors en guanyareu molts. I s'ho mereix. Home, i tant, i treballa. Sí. Molt maco. No està que no sigui worth it. Els mesos tenen 31 dies i mesos que n'ha fet 35. Sí, mesos de... És molt bèstia. Aquest és el meu calendari d'agost. Dius, però tu quan descanses? Literalment la història, et surt pel mòbil a sota la història de les dates. Sí. Tarda, residència, tarda vespre, residència a l'altre punt de Catalunya. Vespre nit, festa privada a Barcelona. Alta nit, Blanes. Però si no et dona, o sigui, estàs a 3 hores d'un de l'altre. Són dos, però llavors el tio pot permetre's un mes de vacances. Al novembre no mai treballa. Que són bessons. Són dos, el Marc Anglarill. Són dos com furgonetes. Monty Python, que són dos. Bueno, va, seguim. Un dia els convidarem, els dos. Llavors, l'última cosa, també en relació amb això, és que és molt car tot. O sigui, els instruments són caríssims, tot això que veieu ara doncs, també és caríssim, qualsevol cosa que et vulguis comprar a casa per gravar-te, una targeta de so, un micro, qualsevol puta merda, és molt car. Llavors, clar, tu potser fas... has de fer moltes actuacions per fer un mínim de diners per millorar, és que ja no et dic un instrument, ja et dic comprar-te una funda que tranquil·lament se'n va 400 euros, perquè t'has tocat 3 concerts per comprar-te una funda. Llavors, clar, hi ha una mica
de desajustament en la balança ingressos-despeses, no? O què en penseu? Què és el més car que us heu comprat de música? Un saxo. Te l'has comprat tu? No. Igual, bueno, quan va costar el saxo? No ho sé, però bastant. I quan fa que no el toques? No, però en proporció. En proporció En proporció què? 3/3. Per exemple? No, què és la cosa més cara en proporció que us heu comprat? Perquè podeu us heu comprat un saxo que em valia, no sé, 1.000, però era una merda. No sé, ja. Sí, una cosa que o pel rendiment que n'hi has tret. Un vinil, al Marc. Doncs que fos molt cara per la merda que és. Dels Beatles. Ojalà. Com per exemple la funda que dius tu, Marc, que val molta pasta i és una puta funda. Sí. Se'm fa difícil. No ho sé. Però perquè encara no tenim diners per comprar coses cares, no? Per exemple. Comprem una guitarra de 10.000 euros, com aquelles que venien de subhasta. Sí, em valien una mica més. Sí, 1,5 milions, no? Ja no me'n recordo. Curco. Sí. Què més ho dies? A veure. Ja està. I ara micro obert per si voleu dir alguna cosa que us desagradi. Arnau, David? No? Sempre són molt políticament correctes. Bueno, els bateries. Sí. Odieu plegar la bateria i muntar la bateria. Odiem plegar la bateria. La resta de músics odiem la bateria. Sí. És que això fa ràbia, en plan, no només la bateria, és que no t'ajudem, ho saps o no? Hi ha moltes espècies dintre del regne musical, que és un altre regne, no són les esponges ni els bolets. Cantant i bateria cantant i guitarra mai pleguen res. Acaba el bolo i se'n van a flictejar o jo què sé, o a mirar el mòbil. Llavors, baixista, plega el seu i pire, pitos allà, i teclat i bateria són els que es queden a plegar la seva puta merda, i segurament la dels altres, perquè et trobes una guitarra, una funda, un micro que no saps de qui és, una pataca d'auriculars perduda a les proves de so. Bueno, estem parlant d'un cas concret totalment, Sí, no m'he inspirat en cap grup. Extrapolable, segurament. Sí, jo crec que però és això, sí, els bateries sempre són els últims perquè estem allà plegant 75 instruments. Però Marc, els últims seran els primers. Sí, això diuen. Jo encara espero, 25 anys quasi encara espero, però bueno. Qui més va ara? Polso? Ara vaig jo. Ojo. Ara vaig jo. I li proposo al David que ens llanci a la primera pista. Tu no t'has cansat de llançar, oi? No. El Marc sí, però tu no. Jo sí. Què és això? Himne a l'alegria. De qui és? De Beethoven. Molt bé, doncs no. No. Això de la Unió Europea. Un ofertori de Mozart. Direu, hòstia, Mozart és anterior a Beethoven, efectivament. És un ofertori de Mozart per 4 veus, per petita orquestra, baix i orgue, que es diu, això, la veu del poble, diu que va ser la inspiració de Beethoven per la famosa Oda a l'alegria, que és aquest fragment del quart moviment de la 9ª sinfonia de Beethoven. Per tant, de què us parlaré avui? De Miguel Ríos. No? Per exemple. No, avui us parlaré d'allò que fèiem tant en els nostres orígens, que era parlar d'inspiracions. Bé. Ho faré inspiracions del món modern. Són 2 només. Puc dir una cosa? Sí, i tant, endavant. Ja podeu recuperar de nou el vídeo Inspiracions Alerta. Live. Gràcies. Sí, que havia estat fora de YouTube. Gràcies, per un Vam tenir uns hackers que deliberadament russos van veure que estàvem triomfant molt, sí. Van tombar el canal per covar el nostre vídeo i ara es pot recuperar, per tant, torneu-hi, perdó. Sí, no, feu. Ja els hi podem deixar enllaç aquí al damunt. No ho farem. Torna-ho a posar això perquè la gent es torni a ubicar el que estàvem parlant, la U. Pista 1. Reconeixible, no? Molt bé. I ara posem la pista 2. Això sí que ja és més del que estem parlant, no? Molt bé. Però aquí estem parlant de 2 autors clàssics, Beethoven allà, entre el clàssic i el romanticisme, però jo us vull parlar d'un autor en concret, un compositor que encara es viu, que va néixer l'any 49, que es diu Eric Carmen. Us sona? No. Però els seus temes sí que us sonaran, almenys un. Escoltem el primer. Living alone, I think of all friends I've known. Semblava una altra cosa. Ah, sí. Escoltem-lo perquè val la pena. És de tornada potent, o no? Sí, senyor. Ens agafem les mans. Pau, som-hi. Sardana. Us sona, no? All by Myself, sí. Popularitzada per Celine Dion l'any 96, però
També la va cantar el Frank Sinatra un any després del seu llançament, l'any 75, justament per Eric Carmen. Eric Carmen era un fan d'un compositor rus. Sabeu algun compositor rus? Segur que us en sona algun. Tchaikovsky. Qui més? Dostoyevsky. Sí, de músic. Sí, no, està allà. No us he dit que fos l'hombre russo. Navalny. He fet un rèquim últimament aquest. Sí, exacte. Rachmaninoff, per exemple, també. Sonar-vos us sona almenys, no? Doncs Rachmaninoff va escriure alguns concerts per piano i orquestra. El segon, concretament, el segon concert per piano i orquestra, en el segon moviment passa això. És literalment el mateix. A mi em sonava més també a My Way, una mica. Podria ser-ho. Però veieu que és el mateix. Ara realment, si ho poséssim, és el mateix fins al punt que el tio va reconèixer obertament que va agafar aquest fragment. Bé per ell. Bé per ell, bé per ell. Perquè senzillament hi havia un problema. És que ell es pensava que els drets, el copyright ja havia prescrit, diguéssim. I no. I certament als Estats Units sí. Hòstia. Però la resta del món no. Vinga. Què va passar? Que els hereus del Rachmaninoff van trucar a l'Eric i li van dir: noi, que ens has de pagar, ho sabies o no? Total, que quan se segueix els royalties d'aquest tema, el 12% concretament dels royalties van per la família Rachmaninoff. Molt bé. No només d'aquest tema, l'any següent, el mateix any va gravar un altre tema que també va dir: bueno, la segona sinfonia, en aquest cas de Rachmaninoff, també m'agrada molt. Agafarem el tercer moviment i li farem això. És molt setantero. Sí. No, això? Doncs ara escoltem el següent àudio. És el mateix. Sí. Ho és. És molt bonic. És molt bonic, Rachmaninoff té... Els concerts de piano de Rachmaninoff i les seves sinfonies són una autèntica meravella. Només en té 3 de cada, em sembla. Són fantàstics. Poques però bones. Poques com a pont. I aleshores... bueno, sí, no? Us he parlat dels royalties, del 12%, no sé què, però és que si vosaltres busqueu a la fitxa tècnica el que seria l'ESGAE del seu país, dels Estats Units, et surt que els autors d'aquests dos temes són Eric Carmen i Sergei Rachmaninoff. No? Bueno, featuring, eh? Featuring. Sí, et surt com a autor. Com a coautor, hòstia. Sí, et surt com a coautor, no? Ell no s'ho esperava. Però bé, és una cosa que crec que ens ha de servir a nosaltres i us ha de servir a vosaltres, estimats i estimades espectadors i espectadores, d'anar alerta amb el tema dels drets d'autor. Perquè hi ha els drets de reproducció, hi ha els drets d'interpretació, no sé què. Aneu al tanto. Aneu molt al tanto, perquè podeu tenir problemes. Al final aquest home només ha hagut de pagar el 12% dels royalties. Home, bé, no? No passa res, però clar, tenint en compte que aquestes dues cançons van estar al top 2 i top 11 de la llista Billboard. Amb efecte retroactiu? No. El mateix any, pràcticament, l'any 76. A partir de l'any que es va decidir això, a partir de llavors no van dir, no, des que la vas fer, 12% de tot. Ja no li van treure allò, no? Que no passa res, perquè el tio va acabar ingressant molt, no? Però in the night, saps què vull dir? In the night, in the night. Bé, pretenia fer una secció curteta perquè tenia moltes ganes que vingués una persona convidada. Vinguen. Rachmaninoff. Qui serà? I no és aquest. Ni l'Eric Carmen, tampoc. No, podria ser, però no. Qui el vol presentar? Tu, Pau. Jo? Tu, Pol. Un fort aplaudiment per Quirze Abella. Sí! Bé, a veure, jo em pensava que el Pau diria una mica més, però el Quirze Abella ha estat trompeta, sobretot de Quico Lloms, sí? Ha estat compositor d'un musical, bueno, de dos musicals, en certa mesura, i alguna obra de teatre també hi ha posat música, i crec que també va ser component de Accés denegat.
Sí? Que sí? Fa més temps això, no ho sabia, Què és això? Fa força més temps. Què és Excés de Negat? Doncs un grup, no pot ser una altra cosa, no? Un grup, qui era el jefe? El jefe era el Pujantell, el Sergi Pujantell, teníem el Nil a la bateria, el Ferraz al baix, era un festival bastant molt bé. No els havíeu vist mai, entenc. Jo no. Clar, per edat segurament no vam coincidir mai. Quant temps vau estar en actiu? Ells força temps, jo vaig ser l'últim any. L'últim any, vale. Feies guitarra, entenc? Trompeta. Trompeta? Allà vaig aprendre. Vas arribar i vas destrossar el grup, podríem dir. Bueno, i Barcelona, fer 18 anys, marxar i tal, aquestes coses que passen. Però no, molt bé. Molt bé, doncs bueno, moltes coses, no? Sí, prou temps. També trompeta a la copla. I trompeta a la copla. La copla juvenil, xaranga de Solsona. Sí, la copla juvenil, xaranga de Solsona, està molt bé. Està molt bé. Molt bé, què portes un Excel? Porto un Excel que preferiria que no el miressis. No, he vist les taules. El tema és que avui us vinc a parlar d'una cosa que és força actual, és algo que és present i a tots ens toca d'alguna manera o altra, tant que fins i tot el Marc n'ha parlat abans al principi de la primera secció. Al tanto. La guerra de Gant. Les proves de sons has d'explicar alguna cosa de Navarcles, sí, això de Navarcles. No era culpa dels tècnics en aquest cas, era un tema de canvi climàtic i de fer proves de so a les 2 del migdia en ple estiu, a fora, sense cap mena d'ombra. Va ser la mort. És veritat. Jo ho recordo crític més per això que no pas pel tema de les proves de so en si, però sí. En qualsevol cas, us vinc a parlar de la precarietat dintre del que seria el sector musical. Bé, volem. He vist que obries la porta i jo he acabat d'entrar. I entreu. Patada a la porta. Benvinguts, passeu. Això que us passi sovint, que us xafeu les seccions, en aquest cas només les he introduït, o sigui que està molt bé. I hi ha diverses maneres de parlar de precarietat musical en el sector musical, i una seria de manera reivindicativa, intentant plorar una mica, demanar més diners i tot això. La Susunina es diu aquesta. No, doncs justament no he vingut a fer això avui aquí, sinó que més aviat he vingut a portar-vos un joc. Ole. Un joc, i el joc es diu el joc de la precarietat en el sector musical. És molt explícit. És tal el que seria. Molt bé. Ja veureu que potser no és tant com us acabo d'introduir, però el fil conductor seria una mica aquest. Perfecte. Llavors, com es juga el joc de la precarietat musical? Bàsicament, jo us porto intèrprets, compositors, músics que han sigut famosos i que s'han hagut de dedicar per raons X a d'altres feines al llarg de la seva vida. Òbviament, descarto el tema professor de música, perquè si no comencem avui i acabem... Deies que no volies ser-hi fins Sant Jordi o Sant Joan, no sé quan deies, possiblement se'ns allargaria fins llavors. Qui no coneix un acordeonista d'un grup famós que de cop toque no sé on, però a més fa de profe a Terrassa, de classes. Per exemple. Altra cosa seria que treballés en un museu. Llavors ja seria una feina que s'escapi del sector. Llavors, jo estic més interessat en la feina en el museu que no pas... Coses divertides. Coses divertides. Hem vingut a divertir-nos. Tipus què, Pau? Profe de clarinet a Vic, més igual. No, que pugui inflar globus a algun lloc. Sí, això seria força divertit. Portar la rana. Ha passat. No, perquè trombonistes tenen molt pulmó. Dos. En principi. Troleado. Però fumen molt, els trombonistes. Sí, no tots, suposo. No tots, però és el tipus de jazz. És una cosa que passa, I veuen, això, has dit jazz i he pensat ja. Val, i també us volia parlar això, que no és una que sigui molt recent, sinó que la precarietat en el sector musical és una que no ens hem inventat. Porta molts d'anys que està aquí i ho veurem perquè tinc un recull d'autors que tira força enrere. Llavors, com funciona? Jo us presentaré aquest músic, intèrpret, compositor, el que sigui, i vosaltres haureu d'endevinar quina de les 3 opcions de feina és a la que es va dedicar. Vale. De la manera que funciona és que tirarem una pista d'àudio i llavors qualsevol dels 3 ha de ser el primer en dir de qui estem parlant. Són molt fàcils totes, no us preocupeu per això. I llavors després us faré una pregunta ja a cadascú, només no hi haurà rebot, directament diré Marc, a què creus que es va dedicar a tal persona? I et donaré 3 opcions i ho hauràs d'endevinar. Bé. Llavors, en fem 2 de prova per veure una mica la dinàmica, escalfar i tot això, si vols tirar el primer. Jugueu des de casa, és com el hormiguero. Juega des del sofà. Sona molt per no se digui. No el coneixem aquest, Podria ser... Rossini? Rossini és l'obertura de la Catzaladra, més cap al final de l'obertura, l'he retallat una mica, però perquè si no se'ns allargarà també força el joc. Llavors, Rossini va néixer el 1792, o sigui que veieu que tirem força enrere en aquest joc. Globus no n'hi havia, llavors. I no podia inflar globus.
I us donaré 3 opcions. Però capacitat pulmonar en tenia. I d'estómac també. Sí, oi tant. Tenia bon fondo. Val. La primera opció seria empresari, la segona opció seria cuiner i la tercera opció seria inspector d'escorxadors. Ara en té tots 3 perquè és per prova. Ara en té tots 3 que creieu que... A veure, jo tiraré per l'opció més divertida, que és inspector d'escorxadors, jo crec. És bastant divertit. No sé si al segle XVIII hi havia massa inspeccions. No, sí, però jefe... home, d'escorxador sí. Clar, però dius, hòstia, altres coses no. Avui escombrem que ve l'inspector, clar, no sé si és... No, però m'imagino jo com encarregat allà, controlant. Pot ser. Passa porc. Jo empresari, va muntar alguna merda, aquesta vendre llimonada o alguna cosa així per fer-se una mica ric. Doncs es va inventar uns canelons. Era cuiner, efectivament. Hòstia, doncs n'hi ha un niat. Fins i tot va escriure un llibre de receptes, vaig veure recentment, i els canelons Rossini són molt famosos, però el que el va fer més famós era una amanida, que clar, era un paio que li agradava molt menjar i tot això, allò era una amanida que portava tofu, una portava... No era la capressa. D'amanida només en tenia el nom, pràcticament. I clar, és això, que ell, en aquest cas, no parlem de precarietat, perquè es va jubilar amb 37 anys i va viure fins a 70 i pico. Als 70 i pico va tornar a la música. Però es va jubilar de la música? De la música. Vale, després va fer cuiner durant la resta? Doncs durant aquell temps va viure. Hi ha la cosa aquesta del dolce far niente, que és que estava allà i no feia res, feia festes amb els amics. La música la vivia en festes privades a casa seva i tot això, i als 70 va dir, va, tornarem, que s'està prou bé. És un personatge prou interessant, Rossini, jo em podria parlar durant molta estona perquè té coses molt divertides. Parlem-ne. Però bueno, llavors se'ns allargarà. Si posem la segona pista veurem el segon cas. Aquest sí que coneixem, Qui, el guitarrista o el cantant? Val. En aquest cas parlem del guitarrista, parlem del Brian. Aquesta és molt fàcil, per això tampoc no us volia donar puntuació per aquesta, perquè realment només un exemple. Aquest ja saltem al 1947, va néixer a prop de Londres, i les 3 feines que us posaré com a opcions són força fàcils de xifrar quina és de les 3. La primera és que portava equipatges als avions de Heathrow. No. La segona opció és que era escura-xemeneies a Londres. Ojalà. I la tercera és que és astrofísic. Llavors... Jo aquesta la sé. Què és astrofísic? Sí. És que amb aquell cap de punset ja apunta maneres. Es va fer la seva guitarra amb el seu pare. Es va fer la seva guitarra quan no tenia pasta amb el seu pare. És un paio molt llest. Una cosa. El que portava maletes a Heathrow era el seu company Freddie Mercury. Bé. No sé si heu vist la pel·li, però comença així, llavors per ficar una mica de joc. Però a veure, astrofísic, no has de ser astrofísic per fer-te una guitarra. No, però el seu pare era enginyer electrònic. Crec que era alguna cosa així. Exacte, Pau. Perquè què és exactament astrofísic? No ho sé, però te n'explicaré alguna cosa. És que és doctor en astrofísica i va acabar la tesi el 2007, que és vora 30 anys després d'haver-lo començat, cosa que em dona forces esperances a mi. Sí, hi ha opcions. Però primer et triomfa com ell i fes una gira tot el món. I pagar la matrícula 30 anys. Has de començar la tesi, fer-te famós i llavors dir que puc tornar. I llavors segurament diuen, bueno, va. Doctor honoris causa. Molt bé. El tema és que ell va fer la tesi en llum de pols reflectida interplanetària, que si vols esplayar-te després i ens expliques una mica de què va el tema, l'astrofísica és això. Vale. Però el més guapo és que en la seva tesi va publicar la feina que va fer abans de ser famós a Tenerife en els observatoris que hi ha i tot això. Llavors, que bo. Està guai pensar que el Brian May estava a Tenerife fent feina de formiga. La pols. Sí, exacte. La pols de l'espai. Sí. Val, doncs ara ja podríem passar al joc de debò, veig que sabeu de què va. Sí. Si endevineu de qui parlem és mig puntet, i si després qui sigui que li toqui endevinem la professió a la que es va dedicar, un punt sencer. Vale. Tirem la primera pista i mireu d'endevinar què és el que sona. Així lliure o qui li toqui? No, el lliure. El primer, tonto l'últim. Brindem de l'Orquestra Traviata de Verdi. Sí, ho has dit tu primer? Ella diu la Traviata, o sigui... És el Libiamo de la Traviata, és el brindis famós de la Traviata, de Verdi. Per tant, Pol, mig punt, si te'l vols apuntar, jo crec que... No passa res. He demanat un boli, però crec que no ho faré. No, perquè el Pau a postproducció sempre posa els punts. Val, els vas anotant, després. És així, mig punt, llavors un punt. Bueno, tu en recorden, per si de cas. Sí. Mig punt. Mig punt, Pol. Estupendo. No hi ha premi al final, vull dir, els punts és part de la diversió. Mai hi ha hagut premi. Va, doncs la pregunta en aquest cas... La Marta s'ha portat un colant, És veritat. Ens van portar un colant aquí. Vull dir,
És una cosa que ha passat una vegada. Anirem al camp. Anirem al camp, si vols concluir perquè tinc una gana. Buah. Val. Aquesta pregunta va pel Marc, perquè ho tinc apuntat aquí, no perquè ho hagués dit també. I és això, et donaré 3 opcions de a què pot ser que es dediqués Verdi al llarg de la seva vida. Verdi o Falsi. La primera opció és que va ser agricultor, la segona opció és que va ser pizzaiolo i la tercera opció és que va ser lutier. Ojalà, Lutier, Pepperoni! Agricultor. Aquest tio quin segle va viure? 19? Va néixer el 1813 i va morir el 1901. Hòstia, pizzaiolo m'agradaria molt, Un terrer. Vora de Milà. Eso no tiene consistencia ninguna. Crec que pizzaiolo si vols la podries descartar. Sí, agricultor, pizzaiolo o l'última m'has dit? Lutier. Lutier. Agricultor, va. Lutier és com la fàcil. Doncs efectivament va ser agricultor. Vinga. Va ser moltes coses a la vida d'aquest senyor, és un dels meus ídols. Però va ser agricultor, un copiari famós, tenia molta pasta, és una de les persones que com Rossini la vida li va anar força bé, fins al punt que quan va morir el seu testament no musical, sinó el seu testament físic és una casa a Milà, que es diu Casa de Repòs dels Músics, perquè va dir: entenc que tots els músics que venen darrere meu no hauran tingut la sort que he tingut jo de dedicar-m'hi i treure'n tant profit. Per tant, que si mai es troben sense un lloc on dormir, sense un lloc on viure, que passin per allà. Molt maco. I ja sabem on anar. Va ser... Sí, perquè no tenim gaire lloc on anar a parar, no? I a més va ser regidor, va ser senador del primer govern de l'Itàlia unificada. És un personatge Víctor molt Manuel, interessant. no? Com és? Sí. Manuel i Ana Belén, sí. No sé Víctor Manuel, no? Sí. Sí, passem a la segona. Això què és de nivell de punts? O sigui, un punt. Un punt i mig pel pol per haver-ho endevinat. Un cowboy. Sid Seeger, no. No, De country no sé gaire. No el domineu, aquest senyor. Bueno, és en Johnny Cash. Vale, sí. És en Johnny Cash. És l'únic que conec jo, llavors tampoc no hi havia moltes més opcions. Però tirant Johnny Cash us dic quan va néixer i morir, així també us si sabeu una mica quin tipus de feina. No era Crypto Bro, per exemple, perquè va morir el 2003, però va néixer el 1932. I estem escoltant el Folsom Prison Blues. I això, va néixer a Arkansas també, perquè acaba de situar el lloc. Sí. I aquesta pregunta és pel Pau. A veure. 3 opcions de feina. El Pau, logopeda. Treballava a un centre penitenciari com a vigilant. Fa d'Estats Units, això. Fa d'Estats Units. Feia de perruquer a Memphis. També fa molt als Estats Units. O bé, clar, bueno, sí, perquè Per què diu Memphis? Feia de perruquer a Solsona, no fa gaire d'Estats Units. I l'altra opció és fer de desxifrador de codi Morse durant la Guerra Freda a Alemanya. Ojo, Codi Morse. Codi Morse, Doncs efectivament, sí o no? Efectivament, Johnny Cash va formar la seva primera banda quan estava a Alemanya desxifrant codis de la Guerra Freda. Estava allà. Bueno, al revés, estava escoltant, entenc. Però sí, a l'altra banda hi havia algú que feia això. Que feia així. Però sí. No, és interessant. A Memphis el que sí que va fer mentre intentava ser famós i estudiava per ser locutor de ràdio era vendre electrodomèstics. Una altra feina que hagués pogut fer aquí, però molt força més el tema codi Morse a Alemanya. I ja està, no tinc res més a dir. Té una pel·li que explica coses, no explica això del codi Morse, però està força guai, el Walk the Line, si mai la voleu escoltar. Passem a la tercera pista. Tot ben comercial, Quirze? Jaco Pastorius? No. Marcus Miller? No és el baixista, O si és el baixista? Ara entrarà la veu. Vale. Tampoc ho coneixereu. Els vas dient tots, Marc? Jo diré tots. Algun l'encertarà. No, tampoc aquest. És en Sixto Rodríguez. Joder. Que és el tal Sugarman, té una pel·li molt guai. Em feia por que tu la coneguessis pel tema... De pel·lícula. Pel tema audiovisual, però veig que no passa res. En qualsevol cas, va néixer el 1942 i va morir l'any passat. Vaja. És de Detroit. Aquest ja hauria pogut ser Crypto Bro. Sí. No és el cas. No ho tinc apuntat aquí, en qualsevol cas. I aquesta pregunta és pel Pol. Què creus que va ser de les tres opcions aquestes? Que és constructor,
transportista de productes càrnics o botiguer de mobles? No n'hi ha cap que sigui especialment divertit. No. Tot i això, venedor de mobles, has dit? Sí. Bueno, doncs venedor de mobles. Té un punt de divertit. Val, no, en aquest cas va ser constructor, és poc divertit, però el que és divertit d'aquest és la història, que al final és un senyor que als anys 70 va treure els discos, als anys 70, per dir alguns anys, això no ho tinc apuntat enlloc, i va fer alguna gira i tal, però no va acabar de funcionar, i es va dedicar a la construcció durant molts anys, sense saber que a Sud-àfrica ho estava patant fortíssimament, hi havia 1.000 llegendes sobre aquesta persona, s'havia suïcidat en un últim concert, que s'havia mort per drogues, que no sé què, i el tio estava construint cases tranquil·líssimament, fins que cap al 2010 o alguna cosa així, algú el va trobar i va tornar a fer gires, va fer gires mundials, va venir a Barcelona, va estar per Sud-àfrica, òbviament era un heroi allà. Però que és l'última primavera de la vida, una mica... Sí, però ell sense saber-ho, que ho estava patant fortíssimament, ni cobrar cap mena de drets d'autor, que abans en parlaves també, a Sud-àfrica no sé com funciona el tema. Què vols dir amb això? A veure, aquí us he explicat. No ho tinc estudiat, bàsicament. És gaire d'allà. Val, anem per la segona ronda i així podem desempatar, que hi ha una mica d'empat aquí. Tires la següent pista. Aquesta l'he fet també, perdoneu. George Harrison. Guarda, molt bé. My Sweet Lord. No. Tacones rojos. Sí, una mica. És en George Harrison, però en aquest cas és quan feia la diversió de fer la cançó del pirata. Però la base és My Sweet Lord. Sí, però ara... Sí, ara cantarà... Bueno, ara. Sí, el que seria ara, en els propers minuts. Vale. Ara, diria. Tot és part de ser un pirata. És l'altra cançó del pirata. Sí, aquí hi ha un dia que és el dia de... Ho estic parlant d'això ara, És el dia de parlar com un pirata. En sèrio? Ho havia sentit això alguna vegada? Sí, hi ha un dia, no sé quin dia és. Jo cada dissabte vaig a les cadenes i em fa la pinta que... El dia de parlar com un pirata, bueno, com a punt, simplement. Val, aquesta pregunta llavors és per Pau, tu tens mig punt més per endevinar en George. Un i mig, t'he d'atrapar. Llavors a què creus que es va dedicar el bo del George? Hi ha les opcions gurú hindú, en el que seria l'art del Hare Krishna. Hare Krishna, sí. Una secta perillosa. Jo aquí la pronúncia no és el millor que et puc oferir. Si m'equivoco serà per això. Però és això. Llavors hi ha una segona opció que és productor de cinema i una tercera opció que és jardiner. Productor de cinema. Potser era una mica fàcil aquesta, perquè efectivament va ser productor de cinema. També va ser jardiner, però més a nivell de casa seu. Sí, i cuiner també em feia com el dinar, no et fots? Sí, però no s'ha escrit un llibre com Rossini. Ja, és veritat. No hi ha els canelons Pau Vi. No. De moment. La vida és llarga. Hi ha el tema Monty Python aquí, Aquí hi ha el tema Monty Python. De fet, aquesta versió que sentim crec que és un programa que va fer conjunt amb Monty Python. Es van conèixer perquè van fer una paròdia dels Beatles i Monty Python es van cagar una mica de a veure si ens fotran aquí un pur o no sé què, i George Harrison els va escriure i dir, uau, m'ha molat molt això, vull ser amic vostre. Fem alguna cosa. I van ser amics i llavors hi havia el tema aquest de la vida de Brian, que ningú els hi volia produir perquè els van dir no els donarem diners per això perquè ens faran fora i tal, i George Harrison va dir, quants diners vols? Jo te'ls dono. Sí. Amb Handmade Films, per si com a referències a la vida. De Comèdia. Clar, no, al final de Comèdia, Handmade Films, estava allà. Handmade Films. Seguint els passos. Sí, tant. Està bé. Passem a la següent pista. Tu tens 2 punts, no? 2 punts? Guanyo. Això és Zo, no? Tobogán. Sí, que ha guanyat el Marc Bernat Ràpid. Aquesta era molt fàcil d'endevinar què. De què feia el Pancho? De què feia en Pancho? Això m'ha costat de trobar. Però bueno, tinc 3 opcions que són força vàlides. Aquesta pregunta és pel polso, justament. Va. Anem-hi. Paleta, una altra vegada. Professor o ambaixador d'Aràbia Saudí? El pan xocolate. Paleta o professor? Jo veig un tio que podria ser professor de l'Institut Francesc Ribalta de València. Sí. Efectivament, era ambaixador d'Aràbia Saudita,
com el seu bon amic Rafa Nadal. No, era professor, òbviament, Folso conta un altre punt. És que et veia molt sèrio i m'estava posant vermell, Bueno, al final parle de Rafa Nadal no irònicament, per algú serà, saps? Com el tema és aquest. No, profe de què? Era professor, no ho sé. Té una pinta, el profe de filosofia, que flip. Només, és que potser et diria de primària, perquè va dir que havia estudiat per ser professor. A mi em fa pinta d'això. I no t'ho sabria dir, però en qualsevol cas, en una entrevista diu professor, i és tota la informació que us en puc donar. Professor. I ara quan es retiri, doncs a veure si torna cap a l'educació. Quan es retiri de la seva gira de 8 festivals i 0 concerts en pobles. Autogestionats alternatius. És veritat, això diuen del Cruïlla, no? Que és autogestionat. Sí, és molt maco. El Monte la Fura d'allà, que es diu Fura dels Vals. Home, jo podria venir aquí a la Fura de Solsona. Què hem de parlar? Si toca bé a la Fura de Solsona, més enllà de la calor... Hòstia, la calor és molt heavy. El Pancho aniria. El Pancho aniria. Sí. Sol. I per 4.000 euros. Possiblement. Però sí. Possiblement. Vale, llavors tinc l'últim de tots ja, és a dir, no sé com aneu de puntuació, ara tens un punt més, no sé quants en tenies fins ara. Empatats, diria, tots 3 empatats. Sí? Sí. Qui sap? No, tu Pol tens 1,5, crec, jo 2 i tu 2. Sí. Doncs Pol, te porta allà. Val. En qualsevol cas, si tires l'última pista, endevineu qui és el músic en qüestió. A veure. Jacob Collier. Sí, em sona molt, Ara amb la veu. Això és... Harry Styles. Tens més Empat, triple empat. Late Night Talking d'en Harry Styles, un prou bon disco. Aquest va néixer el 94, per tant és el més jove de tots els que n'hem parlat fins ara. Ja he deixat de dir edats fa temps, però ja ens quadra ja. A veure, un cop ja superes l'època de la informàtica i tot això, les feines són totes les mateixes. La Globus ja es pot. Podries fer de tot. No sé si queden gaires escureixamanelles a Londres, però segurament no. En aquell moment era algo que podia ser. Típic. Val, en qualsevol cas, el cantant de Redditch, que no sé exactament on cau. Redditch? Sí. Per allà, no? Ah, és el lloc, em sembla que era un grup. Redditch o Redditch? No, de la ciutat. Redditch, no sé on és exactament. Va treballar en una pastisseria, ja ho sabia, això. Doncs Marc, ja tens el teu punt. He vist el documental de This Is Us, de Netflix, de One Direction. No va fer ni de socorrista ni de caixer del Tesco. Va vendre pa. Marc, has guanyat. Gràcies. Fins aquí decadència, ens veiem la setmana que ve. Apa. I ja està, era l'últim pregunta. Però jo havia vist també a TikTok que m'ha sortit un clip, diria, que treballava amb els seus pares o alguna cosa així, no? No sé, això. Jo crec que havia vist un vídeo en el que li demanaven a veure quina era la pasta que més es venia en aquell moment. Ah, sí, jo l'he vist aquell vídeo. La pasta? La pasta. Ah, vale. El croissant de xocolata. L'enciamada... A veure si l'enciamada està en alça o no. Jo crec que a Londres o a Manchester o d'on coi sigui, no. Però d'això. Era molt fàcil aquesta, doncs. Pensava que seria més complicada. I ja està, és això, crec que has guanyat, Marc. Felicitats. Molt bé, Marc. Penya del vidre. Enhorabona. Bueno, ara Quirze, no sé si t'has familiaritzat amb el Herle Manual. Sí, estic. Que és com el Herle Pro Manual. És com el Herle Pro Manual. Ho he dedicat al programa. També és una mica com el títol del joc, Sí. El què? Que s'entén. Quan l'expliques és el que és. Ah, bueno, home, però has de saber què vol dir Herle. Bueno, va, tirem-lo. Tira. 1, 2, 3, 4. Ah, baby, man, Hey ya. Ha guanyat el Quirze del títol, sí. The Outcast. Que escolteu la ràdio. Si això és dels anys 2000, tio. I apuraria, dient dels anys 2000, però... No, això no pot ser anterior als 2000. No, un 99 li ficaria, Sí, entre. Ara t'ho diré, ho tens aquí. Hey, ya. El departament de recerca bibliogràfica està obrint l'enciclopèdia, està obrint llibres. Ja va ser parlar d'Outcast. Està obrint llibres, a veure... No hi ha cobertura, diu, a veure, hòstia, noi. Tinc wifi. 2003. Bé. Estàvem allà, Molt bé, molt ràpid el departament. Doncs, bueno, Quirze, moltes mercès. Ho has fet molt bé, això, nosaltres no tant. No, nosaltres ja anem. Les seccions que hi ha Excel sempre surten bé. El Marc Montraveta ha portat un Excel de 7 pàgines. Vam estar aquí suant. Va veure el de Marc Montraveta, us va complicar més la vida que jo. La taula. Hòstia, el del Marc. I se la va complicar ell, també. Jo he fet preguntes senzilletes sobre penya divertida. A quin any? 1993?
Qui va inventar la bomba nuclear? Joder, Marc, aquesta música, no ho sé. Però va anar molt bé, va anar molt bé. Sí. Molt bé tot. També. Doncs bueno, ens veiem al proper episodi. Sí, el proper serà l'últim de la temporada i potser de la vida. De la vida. Qui sap? Qui sap? Mai se sap, això. Ja ho veurem. Anem a Calcamps. Apa, adéu. Adéu!